La documentació que forma part de l'arxiu és una documentació que pertanyia a la família del meu marit, que en Pau descansi, de Masnou, i que varen portar a l'Arxiu Comarcal del Maresme. Aquest fons hi ha fotografies, negatius, plaques, hemeroteca, temes també personals de la família, de la família Fígols. Vam decidir portar aquí a l'Arxiu Comarcal del Maresme perquè, tot i que és un fons que el teníem a la casa de la família a Masnou, és un fons bàsicament de Barcelona i no teníem ganes de que es perdés, perquè estava a Masnou i no teníem gens de ganes que es perdés, i aleshores vam decidir amb el meu marit, li vaig proposar doncs, de portar-lo aquí a l'Arxiu Comarcal del Maresme. Doncs estic molt contenta d'haver-ho portat aquí, perquè aquí a l'Arxiu Comarcal del Maresme, perquè sé que es conservarà allà amb càmeres per les fotografies molt adients, i això doncs en un altre lloc o conservant-ho a casa s'hauria perdut. I també vaig parlar amb una de les meves cunyades, la Rosa, que també està molt contenta de que es podrà consultar en línia. A més, és un fons que encara està obert, perquè no l'hem tancat encara anem trobant coses a la casa i anirem portant-ho.